Desenes de persones van assistir a la inauguració de la 59a edició de l'exposició de pessebres que una vegada més l'Associació de Pessebristes ha portat al monestir de Sant Esteve. Aquest dissabte a la tarda es va fer l'acte d'inauguració en el que es van donar a conèixer els guanyadors del concurs de pessebres. Una quarantena de diorames omplen la nau central de l'església del monestir, repetint la varietat d'estils dels anys anteriors, amb pessebres més aviat tradicionals i d'altres amb molta imaginació i nous conceptes al darrere. El president de l'Associació de Pessebristes, Tomàs Vinardell, assegura que el fet de ser un concurs que aporta aquesta vessant competitiva a la creació dels diorames fa que cada any el nivell dels pessebres sigui més alt. Aquesta motivació ve que cada any intentes fer-ho millor. Aleshores, també tens gent a darrere que també t'està apretant, no? I entre uns i els altres, surt el que surt, no? Que cada any hi ha més qualitat, cada any hi ha més diversitat, que això és el que es tracta, perquè el que intentem és que el pessebre arribi una mica a tothom. Vull dir, no solament a un públic ja adult i gran, sinó que intentar enganxar els més joves, no? L'any passat van passar per l'exposició prop de 13.000 persones i aquest any esperen poder superar aquesta xifra, ja que hi ha més dies festius entre setmana. La 59a exposició de pessebres es podrà visitar els dissabtes i festius d'11 del matí a 2 del migdia i de 5 a 8 del vespre, i a partir del 18 de desembre també els dies feiners, de 6 a 8 de la tarda. Els dies 24 i 31 de desembre i el 5 de gener, la mostra estarà tancada durant la tarda.